30 obres conformen l'exposició homenatge que ha organitzat Can Premi sobre un dels referents de l'expressionisme abstracte català, Laurent Jiménez Balaguer. Instal·lat des de fa més de 50 anys a París, és, segons el comissari de l'exposició, un dels artistes més oblidats. La seva obra fusiona matèries com les cordes, tapissos o sorres amb la pintura.